Molt bona gent, benvinguts a Bregaming, benvinguts a Automobilista. Bé, estem a... Com veieu, és un nou simulador que tinc en possessió. Ja fa dies que el tinc, però no tinc gaire temps a provar-lo. I la veritat... Hòstia, com clava frenos, tu. Bé, com veieu, estem a la Mitsubishi Lancer Cup, a l'Evo 10 Lancer Cup. Hòstia, com se'n va de morro, tio. Estem al circuit de Nürburgring. Este circuit és un mod, no és oficial del joc, no original. Tinc, a part d'este, tinc 4 més, el de Spa, el de Monza, el de Barcelona i el de Brastur, el d'Austràlia. I bé, estem jugant contra la IA, serà 5 voltetes. La IA té 2 nivells de dificultat. Perdoneu, però és que... Hola, s'ha fotut una fama per allí de gran. Com deia, la IA té 2 nivells de configuració, té el que seria l'habilitat i l'agressivitat. L'agressivitat lo tinc a tope, en alt, i l'habilitat té un màxim de 120%, jo ho tinc a 100, ¿vale? És bastant bona la IA, he pogut provar una miqueta, és bastant bona. Hòstia, com se'n va tot. Respecta molt, no és els típics com altres jocs, típics Project Cars, que per això no em puja cap vídeo perquè és impossible al final. Això sí que es pot com es diu en castellà, un lametón en tot el culo. Doncs bé, com veieu, la IA és bastant assenyada, se comporta molt bé. A vegades se li va una mica la castanya, jo també ho vaig dir, que es foten alguna cebeta por ahí. Però bé, lo normal és bastant respectuós, vaig dir. Gràficament este joc me recorda una mica, bueno, ara ja no, perquè ara ja té una mica, hòstia, perdó, ahí Racing, que se me'n va de morro. Té el mateix motor gràfic que Refactor 2, també. I bé, és bastant entretingut. Al principi tota aquesta informació de pantalla te pot sobrar, però no, una vegada que te la mires i dius, hòsties, és interessant, no? Com la temperatura dels discos que va canviant el color. M'acaben de fotre un avançament, tio. També tens el que seria, a part, el desgast de frens, a part de la temperatura, tens els pneumàtics, temperatura i desgast també. I bé, tot el que podeu veure en pantalla. Ara, si em permeteu, m'agradaria mantenir una mica silenci, perquè estos cabros m'estan fotent avançades, m'estan aquí deixant com el cul. I no mola. Clava bastant els frenos, este cotxe, pel que veig. Això sí, de començament, per configurar el volant t'has de mirar bé els paràmetres, perquè és que si no te tornes loco, que és el que em va passar a mi. Lo vaig provar i dic, quina merda, i vaig estar bastants dies sense locar, fins que me vaig ficar a configurar. Una vegada que ho configures, bé, també ha sigut culpa meva que m'he tancat una miqueta massa, però hòstia, quasi me toques aquí, cabron. Encara no l'he provat amb el Track IR. Veieu com manté la línia la IA, no m'ha tancat, ni m'ha clavat frenos per quedar-se atrás. És el que m'agrada d'esta IA, és bona, és bona. Espero que em sentiu bé. Bueno, si ho veieu, este vídeo és que em sentiu bé, evidentment. Perquè estic gravant l'àudio de la meva veu
amb el micròfon dels auriculars, no amb los snowboard. I encara no l'havia provat, este micro. He canviat una mica la configuració del meu setup, no? O escritori. I me queda el micro una mica... Hòstia. Aquí m'ha encantat, Aquí m'ha encantat, però... Bé, l'ho hem salvat una miqueta bé. Anem a la setena posició, ens queden esta volta i 2 més, a veure si ens dona temps d'avançar estos dos que tenim davant. Perdoneu si em queda en silenci, però és que m'estic concentrant, Estic en modo ave crem. Vull avançar estos dos de davant, almenys, queda el cinquè. Ja sé que no serà un gran resultat, però bé, tampoc serà la setena plaça. S'ha de tindre una mica de tacte, amb el fre aquí, en este cotxe. Clava les rodes de davant ràpid. Vale, los següents es veuen a pantalla. Me cago en la madre que es va a parir, tío. Si acaso al final de carrera, este simulador joc, el tema de les repeticions no m'agrada. Bé, és tipo R-Factor, el que tingui R-Factor ja sabrà el que dic. Us deixaré la volta ràpida, que queda gravada automàticament. I així també veieu per lo que... com es veu, diguéssim, des de les càmeres de televisió, no? Que també és bonic de veure. A sota del coltavoltes que està a pantalla, no el del cotxe, veieu... Podreu veure els controls d'accelerador i fre, la pressió que faig. L'embrague no, perquè no ho tinc, no tinc 3 pedals, tinc 2 només. I així veieu també la pressió que faig als pedals, ¿vale? Perquè us podeu fer una idea, hòstia, com ve este de detrás, no? Molt parit. Ara sí que la voy a poner aquí. Hauria de deixar passar almenys al roig, l'he fotut la trompada. Va picat este graduto de detrás, Mira, el deixarem passar. Que si jugarem... Hòstia, no, només volia deixar passar un, tio. No els dos. Cabrón! Este va una mica a lo loco, Oh! Me cago en la puta. Me cago en la puta. Ara sí que l'ha liat.
Com veieu he trepitjat una mica la herba o la sorra i hem fotut aquí una virollada. Ei, per què tremola? Algo està passant, algo passa, algo està passant, tio. No em fotis que em segueix punxat, potser? Està el cotxe com inclinat. No trobo cap informació a la pantalla que digui algo. M'està tremolant, bueno, veureu que la imatge també tremola una barbaritat. El volant va l'agarre, continua tenint agarre. Estic intentant averiguar què ens passa, però no veig res. Però ja us dic que tremola una realitat, I bé, el que és la imatge també veig que es mou, que vibra. No sé si aquí se poden fer plans als pneumàtics si es noten, no sé molt què. La veritat és que quan giro cap a l'esquerra vibra menys. Catoxe, mare de Déu. Estem a l'última volta, això sí. Com veieu, la IA, el que us he dit abans, se comporta bastant i tal com la tinc configurada pots fer unes carreres divertides, aunque estic pensant en pujar-la al 110. Bé, hem acabat la carrera ja, ara que penso. Entre el 14, sí, no ha avançat. No ha avançat després de passar la línia de meta. I bé, com us he dit, us intentaré deixar la repetició de la volta més ràpida de la cursa i espero us agradi el vídeo, com sempre. És un joc nou, veurem més vídeos, veurem els altres circuits també que tinc, els altres mods. I bé, per la meva part res més que afegir, em despedeixo i ens veiem al pròxim. Adeu!